Escolta, som aquí, un altre nombre d'oli i aigua. Estem preparant alguna cosa molt interessant en aquest nombre. Ja veureu que no tot és vi, perquè havíem vingut a conèixer licors Vini Arbolla. Encara que no sé què m'està preparant la Cristina, perquè ens trobem aquí a l'aire lliure. No pensava que aquí feien licors. Què tal, Cristina? Hola, Sara, molt de gust. Explica'm com va començar tot. T'he fet venir aquí perquè crec que aquí és una part molt important de la nostra història. Estem a Vinissaida. En aquesta finca hi ha part dels arrels de la nostra família. La família Quintana teníem una part de la finca de Vinissaida. Teníem una finca que es diu Lanzell, també, al Toro, i en aquella època es feia contrabando. Parlem dels teus avis. Dels meus avis. L'avi meu era sabater, viatjava per tot el món, però hi havia molta falta a Menorca de moltes coses i ell feia contrabando de tabac, alcohol i penicil·lina, altres coses. El que feia falta. El que fegués falta. I aquesta finca de Vinissaida arriba fins la mà, hi havia unes coves i a través d'allà s'entrava el contrabando. I en aquesta casa tenien un matxo amb un carro i un ataúd. Què és un matxo? Un matxo és una espècie entre cavall i ase. Vale. I l'avi meu es disfressava de capellà, l'àvia meva es disfressava de monja, mon pare de monaguilla i posaven tot dins un ataúd de llenya, el tapaven amb una manta i se n'anaven cap a l'Oa pel camí de Sant Climent. I així feien arribar el contrabando a casa. I si qualcú ens aturava, deien que havia mort de febre i ningú s'atrevia a provar si era cert o no. Aquesta finca, les cases, que de fet aquí es va casar mon pare, aquesta casa la van vendre a uns senyors i els terrenos es van vendre a un altre. Mon pare va quebrar l'empresa de sabates, va haver d'espavilar-se de qualque manera en la crisi dels 80 i va començar amb el tema dels fruiters, però com que l'àvia meva era molt religiosa, ajudaven els monjos del Toro a fer tés, a fer licors, a fer coses amb l'alcohol que els hi facilitàvem de contrabando. Amb aquests tés curaven a la gent. Quan el capellà Romualdo es va morir, li va deixar d'herència a l'àvia meva les receptes i l'àvia meva ens va deixar a nosaltres. Caram, quina bona herència van deixar els monjos. Amb mon pare van començar amb els licors de manera més formal l'any 92 i va dur l'empresa fins al 2014, que me vaig incorporar jo, i mon pare es va jubilar. Degut al Covid, l'any 2020 vaig haver de tancar, vam tancar l'empresa en tot. Me'n vaig anar a fer feina a un hotel, però un senyor, en Matthew, que és un senyor anglès que fa molt d'anys que viu a Menorca, me va contactar per si podíem tornar a reactivar una mica tot el procés, perquè era una llàstima que es perdeguessin. A partir d'aquí que vas tancar, tornes a obrir, però ja amb la idea de fer alguna cosa molt més artesanal, sí. Tenim 3 màximes a l'empresa. Una és que, com jo som licorera artesana, tot ha de ser artesanal, tenim el mínim maquinària, mínima indústria i tot el màxim de manual possible. L'altra màxima nostra és ser el més ecològics possible dins del concepte aquest d'indústria, que tampoc el podem treure. I la tercera és col·laborar amb Menorca i col·laborar amb les arrels un poc de la nostra illa. La 2 i la 3 van molt juntes, no? Perquè al final, si empres producte local, tot el de portar les coses de fora, al final és molt més ecològic fer-ho. Sí, quan vaig conèixer en Matthew i vam fer aquesta prova, ell me va dir: tenc un amic que té una finca que fa unes aromàtiques que podríem anar a veure. I, casualitats de la vida, vam arribar a aquesta mateixa finca, a la mateixa tanca que ara te mostraré ara, que és on l'àvia meva sembrava les herbes. Es va tancar un cercle que per jo crec que és molt polit. M'has posat la pell de gallina ara mateix, casualitats. I també un dels nostres grans orgulls és que ens han declarat marca reserva de la biosfera, que crec que també, per ser una empresa licorera, diu molt de que
cuidant molt el nostre entorn, cuinant molts productes, però això ja ho veuràs a la nave, que crec que al·lucinareu un poc del nivell de maquinària que tenim, que és res. Tinc ganes de conèixer aquest projecte. Però jo vull tocar. D'on surt tot això Pues que després si vols, m'acompanyes i anem cap a la tanca, on hi ha les aromàtiques i on jo hi passava moltes hores. Ara te mostraré, Perca. Som. Bueno, Sara, pues som en aquesta tanca tan curiosa, que ja veus. És una tanca que està plena d'herbes aromàtiques i d'aquí nosaltres traiem gran part de les 17 herbes que du el nostre licor. Aquestes són les plantes? Sí, aquí tenim... Bueno, ara no és la seva millor època, perquè estem a tardor, però tenim orenga, tem, romaní, herba lluïsa... Vols olorar qualcuna? Sí, es nota una barreja aquí d'aromes. Sí, veuràs com, per exemple, aquest herba lluïsa, tenen una profunditat d'aroma espectacular. Sí, un punt que recorda les flors, cítric, molt Sí. herbàcid. M'encantarà amb això. Sí. En Pues, infusió és boníssima. sempre molt i és digestiva. Has de pensar que totes les propietats que tenen les herbes, igual que amb els tens, també passen a l'alcohol. Perquè nosaltres no fem maceració, no escalfam l'alcohol i és un procés natural, molt tranquil, però també és molt més profund que la destil·lació, que és com molt ràpida. Clar, d'aquí que ho empresin els monjos també per curar. Exacte, és el mateix procés que es fa amb les flors de bac, que és per repòs i clar, pel cos, com que no s'altera l'alcohol, també és més bo de digerir, és més fàcil, no fa tanta ressaca. I a les proporcions que hi poseu, hi ha alguna que tingui més pes que s'altres o...? És que la recepta té moltes coses. Clar, quan poses 2 quilos de romaní sembla que no pot ser, però ocupen moltíssim, perquè les rames i tot, hi ha plantes que... Herba lluïssa, per exemple, en du molta. De la resta en preu tot? La fuga, el pal... De la herba lluïssa sí, quasi tots els empram en sec, perquè per nosaltres és més fàcil controlar pes. Perquè clar, ara en verd no pot cebre com aquest aigua dur i per tant no és el mateix pes que en sec. Per poder-les tenir durant tot l'any vam decidir fer els pesos es fan en sec i així sempre els pots emprar. És a dir, que quan aneu a fer les herbes és quan veniu, bulliu el que necessiteu o empreu les Bueno, seques? en Patrick mos asseca, mos dur ja seques a la nave. Però sí que venim a recollir les fues del mandariner, les fues d'estonger, espí, tot això sí que ho venim a collir en verd. El mateix dia que l'hem de fer. Sí, perquè perden moltes qualitats en espí, i sobretot si és estiu. En hivern encara no tant, però en estiu en 2 hores s'asseca. Doncs me mostres què feu amb... Sí, si m'acompanyes anem cap a la nave.